un altre any hem pogut fer l'ofici, l'únic, durant aquest, l'any passat i un any. És un poc trist, però confia, confiant l'any que ve fer-ho, és a dir, segur que ho farem, no, no ho fallarem. I a més ho farem ja triple, ja no serà doble, perquè ja tenim dos anys fora de nou. Esperem que l'any que ve la situació canvi i puguem fer un poc, manca un poc de festa, perquè l'any d'enguany ha estat bastant trist, com tots ho heu vist. Vull dir, ahir feia peneta veure pel carrer de Gat de Pere, l'hora que era ni una persona per mi del carrer, era bastant trist, però esperem que l'any que ve puguem fer festa, com els altres anys, o millor. Visca Sant Antoni! Visca! L'any que ve!